Hi ha diagnosticats 250 casos de sida. D'aquests, 7 es van detectar l'any passat. Es parla d'una estabilització de persones afectades pel virus, però la realitat és que no es pot baixar la guàrdia. Aquest primer de desembre se celebra a tot el món el Dia Mundial de la Sida. Terrassa s'hi atereix. Sant Cugat del Vallès ha preparat més de 170 activitats per a aquestes festes de Nadal, que sota el lema Un Nadal amb molt de joc, vol aplegar els encogatencs i posar en valor les entitats. L'Ajuntament doble el pressupost a les activitats i destinarà 180.000 euros a les activitats de l'embalat. Torna com a plat fort de la programació al Parc Ramon Bernils sota el nom de Parc Ludic. Ja es pot visitar la tradicional mostra de pessebres al Sant Esperit de Terrassa. Es poden veure un total de 21 muntatges i destaca el pessebre oficial obra de Martí Cortada amb els diorames complementaris. El preu de l'entrada és d'un euro. Què tal? Bona tarda. Conscienciar la població de la necessitat de prevenir conductes de risc i evitar així més contagis de sida. És el principal objectiu de la programació d'activitats que s'han organitzat en motiu del Dia Mundial de la Sida, demà dijous a la nostra ciutat. A Terrassa hi ha diagnosticats 250 casos de sida. D'aquests, 7 es van detectar l'any passat. En termes generals, es pot parlar d'una estabilització en el nombre de persones afectades pel virus, però la realitat és que encara hi ha molta feina a fer. Per aquest motiu, el proper 1 de desembre es commemora arreu del món el Dia Mundial de la Sida, que aquest any posa l'accent en la prevenció. Terrassa s'hi adereix amb l'organització de diversos actes a càrrec de la Comissió Local de la Sida, des de proves ràpides de detecció del VIH i estants informatius i de distribució de preservatius, fins a xerrades i espectacles de conscienciació tenim un problema a Catalunya i a Terrassa també, no podem baixar la guàrdia i és per això perquè continuem celebrant el Dia Mundial i el dia 1 de desembre i també fem aquestes activitats. Que ara estem molt lluny de poder dir que s'ha guanyat la batalla. D'una banda, no tenim aquesta anhelada eh, vacuna preventiva, i per una altra banda tampoc tenim un tractament eh mèdic que elimini el virus i que per tant que elimini la la malaltia i, per una altra banda, estem parlant encara d'una malaltia que comporta encara massa estigma social. Actualment, la principal via de transmissió del VIH són les relacions sexuals entre homes, seguida de les heterosexuals i del consum de drogues per via intravenosa. Els professionals sanitaris treballen per avançar en la detecció precoç, millorar l'atenció integral i la qualitat de vida del malalt, així com promoure una resposta social i constructiva per fer front a l'estigmatització. Atenció, conductors, ens hem de fer ressò del tall de trànsit en una de les vies importants de Terrassa, concretament l'Avinguda del Vallès, per obres de millora i adequació del paviment asfàltic. Els treballs han començat aquesta setmana i està previst que durin fins divendres 2 de desembre. L'actuació té lloc entre els ponts de Navarra i de Salamanca en els dos sentits de la marxa, L'Ajuntament ha dut a terme aquest mes de novembre diversos treballs a l'Avinguda del Vallès. En conjunt, el consistori hi destina més de mig milió d'euros. Són imatges de l'Avinguda del Vallès, ara mateix, en obres. L'Escola Font de l'Alba experimenta les propietats de l'aigua. El Centre Educatiu de Cantosella es beneficia d'un programa per fomentar la ciència a l'educació primària i que porta el nom de Research Kids. Aquest curs, els alumnes faran 12 experiments entre les dues classes de sisè. Per què tirem sal a les carreteres quan hi ha neu? Com es formen les estalactites? Per què s'entelen els vidres? Per què és més fàcil surar a la platja que a la piscina? Aquests alumnes de sisè ja ho saben, i no perquè els ho hagin explicat a classe, sinó perquè ho han experimentat ells mateixos. L'escola Font de l'Alba és una de les que s'ha apuntat al programa de la Generalitat Recerquits amb la col·laboració de la cooperativa Xarxa per fomentar la ciència a l'educació primària. De fet, l'escola de Can Tusell ja fa temps que fa activitats d'aquestes característiques a l'aula de ciències. A internet tens molts experiments, però que siguin realment, que es facin bé, que estiguin bé... Doncs... Aquestes, aquestes persones doncs ens han dit les pàgines on podíem buscar els experiments aquests. I, i bueno, a part d'això, doncs, eh, aprofundir més sobre l'aigua. No només uns quants experiments, sinó hem fet molts tipus d'experiments per aprofundir més sobre el tema. Aquest curs ha girat entorn de l'aigua i de moment han fet experiments relacionats amb la densitat, la flotació i el comportament amb la sal. El programa Research facilita a les escoles uns dossiers amb informació complementària i consells sobre els experiments. Entre els dos grups de 6è de l'Escola Font de l'Alba hauran fet 12 experiments que explicaran a la resta de companys de curs i també els de 5è. Aquesta experimentació és la primera fase del programa reserquits. En una segona, al febrer a Barcelona, es celebrarà un congrés on les escoles participants del programa podran compartir com els ha anat la iniciativa. També us expliquem que l'Escola Tecnos participa en la campanya solidària Un Origami, un euro. Més de 200 escoles han assumit el repte de fer conjunts de mil ocells de paper. Cinc d'elles són de Terrassa. La Fundació Mútua General de Catalunya canviarà aquests origamis per diners i els farà arribar a tres entitats catalanes. Una antiga llegenda japonesa diu que fent mil ocells de paper es concedeix un desig. Partint d'aquesta història, la Fundació Mútua General de Catalunya ha posat en marxa per quart any consecutiu la campanya Un origami, un euro, que transforma grues de paper en desitjos solidaris. El projecte trasllada la tècnica mil·lenària de l'origami i els seus valors de felicitat a més de 200 escoles i més de 84.000 alumnes de tot Catalunya. Cinc d'aquests centres escolars són a Terrassa. Aquest any, per primera vegada, els alumnes de primer i tercer d'ESU de l'Escola Tecnos s'hi han afegit a la iniciativa. En total, uns 130 alumnes han fet més de 1.000 ocells de paper. Com a novetat, aquest any la Fundació ha anat un pas més enllà, emplaçant a les escoles a lligar els origamis en conjunts de 1.000 grues fins a aconseguir el Cent símbol de bons desitjos de salut, benestar, felicitat i prosperitat. Els nanos podran decidir quina composició fan d'origamis, tots juntats amb un fil, eh, un fil i un botó, el botó i l'agulla és el final del Sembat Juro, i eh, d'alguna manera els animem a que ens facin aquestes composicions, ens facin arribar. No? Aquí a la Tecno sempre doncs, som basats a fer moltes activitats de servei i aprenentatge, i aquesta ho és. I per altra banda, també cada any doncs, col·laborem amb la Marató per poder fer doncs, això, recaptar uns diners. És una activitat diferent i ajudar les persones, i això és bo per fer societat o les escoles inscrites tenen fins al proper 12 de desembre per realitzar l'entrega dels envasuros a la Fundació i aquesta els transformarà en un donatiu de fins a 50.000 euros per a causes solidàries. Aquest any les entitats receptores seran l'Associació de Nens amb Càncer, la Fundació Doctor Ivan Manyero, que treballa principalment a Guinea Bisau, i la Marató de TV3, que està dedicada a l'ictus i les lesions medulars i cerebrals traumàtiques. Els origamis es faran arribar a hospitals i residències de tot Catalunya per desitjar salut i benestar i les escoles es podran visitar les associacions per conèixer la tasca que fan. L'Ajuntament de Terrassa ha presentat la rehabilitació de la Masia Freixa al Veïnat, al Parc de Sant Jordi. Ha estat aquest dimarts. Després d'explicar-ho en roda de premsa, l'Ajuntament va presentar ahir a la tarda el projecte de rehabilitació de la Masia Freixa als veïns. Ho va fer el mateix edifici dissenyat per Lluís Monconill amb la participació dels tinents d'alcalde Marc Armengol i Amadeu Aguado. Els treballs consistiran en la rehabilitació íntegra de la coberta en dos objectius. Primer, per evitar filtracions d'aigua i segon, per recuperar el seu aspecte i color originals el blanc trencat davant del gris fosc actual. Les obres duraran 5 mesos i costaran 220.000 euros. Sant Cugat del Vallès programa 170 activitats aquest Nadal per gaudir de la ciutat. L'oferta adreçada a totes les edats vol posar en valor les entitats i comerços de la ciutat i alhora afavorir els vincles entre els sancugatencs. L'Ajuntament doble el pressupost a les activitats de Nadal i destinarà 180.000 euros a les propostes de l'embalat, que torna com a plat de la programació al Parc Ramon Bernil, sota el nom de Parc Lúdic. L'espai constarà de quatre carpes per a diferents activitats, un escenari, un rocòdrom, inflables a l'aire lliure, una zona esportiva i un espai de food trucks. Passem dels espais estrella a aquest Parc Lúdic i és un Parc Lúdic que ens permet aglutinar activitats ens permet a adreçar un espai de relació a famílies, a infants i a més a més doncs ens permet, com veieu, doncs, poder-hi ubicar diferent, diferents espais dintre del mateix, del mateix parc lúdic. Sant Cugat ha preparat més de 170 activitats per a aquestes festes, que sota el lema Un Nadal amb molt de joc, vol aglutinar els i posar en valor les entitats. La pista de gel del carrer Josefina Mascarenyes i la Fira d'Entitats són algunes de les propostes que es podran viure entre el 2 de desembre i el 8 de gener. Aquest any la novetat que hem fet és per donar-li una mica més d'empaque a la plaça, també comptarem amb 16 artesans, dels artesans d'aquí de Sant Cugat, que estaran també els mateixos dies que els de la fira, estaran també a la plaça perquè així es tindrà allà doncs, un conjunt no? més, eh, més complet i amb més, eh, més gruix. Tota la programació és fruit de la feina de l'Ajuntament i 40 entitats i associacions de la ciutat. Un any més, el Club de la Gent Gran de Campalet de Terrassa ha organitzat una recollida de joguines solidària. Les persones interessades en participar en la campanya han pogut portar joguines al centre cívic del barri. Les joguines es donaran a la Creu Roja, que les distribuirà entre les famílies amb problemes socials o econòmics. A més, durant l'acte també s'ha fet la presentació del CD Cal i Arena, de l'artista garenc Toni Torres. A la recollida han acudit l'alcalde Jordi Ballart, la regidora de Gent Gran, Rosa Maria Rivera, i el regidor de Cultura Jordi Flores. Amb aquesta iniciativa i aprofitant l'arribada del Nadal, Creu Roja, amb l'ajuda de serveis socials, repartirà les joguines a aquelles persones que considerin oportunes. Sí. Foment de Terrassa ha acollit aquest dimecres la jornada de formació La violència filioparental, un recorregut i tractament des d'una perspectiva judicial. La sessió ha inclòs la conferència Marc, un punt de vista judicial del llarg procés que segueixen les famílies en casos de violència filioparental, a càrrec de Mariano David García Esteban, que és jutge especialista en menors i dels jutjats penals i d'execució penal. També ha comptat amb una taula rodona amb diversos especialistes en la matèria. La Cluenda anat a càrrec d'Aranzazu Herredor, psicòloga forense i presidenta de l'associació Raíces, que ha presentat les propostes de treball preventiu com a alternativa prèvia al procés judicial. L'acte ha estat organitzat per l'associació Raíces amb la col·laboració de Foment de Terrassa i del Servei de Polítiques de Gènere. Forma part del programa d'actes al voltant del Dia Internacional contra la Violència vers les Dones. La un altra sobre el I la sala d'actes de Comissions Obreres de Terrassa, al carrer de la Unió, ha estat escenari aquest matí de la taula rodona Protocol d'assetjament sexual i o per raó de gènere a les empreses. Bones pràctiques. L'acte estava marcat dins del programa d'actes al voltant del Dia Internacional contra la Violència vers les Dones. La regidora de Polítiques de Gènere de l'Ajuntament de Terrassa, Lluïsa Melgares, ha assistit a aquesta taula rodona. També han participat els secretaris generals de Comissions Obreres i UGT al Vallès Occidental. L'Associació de Persones Sordes de Terrassa ha celebrat aquest diumenge els 35 anys de la seva fundació. Aquesta entitat treballa per eliminar les barreres de comunicació i millorar la igualtat d'oportunitats de les persones sordes. També fa cursos del llenguatge de signes des del 1981. Durant la jornada han hagut diverses activitats, així com l'exposició de la història de l'entitat. El president i vicepresident de la Fesoca, l'alcalde de Terrassa i la regidora de Capacitats diverses i Accessibilitat també han estat presents en aquesta celebració. Al migdia els assistents han anat a dinar a un restaurant i s'ha fet entrega de trofeus de campionats celebrats durant l'any. Els organitzadors han valorat la jornada com a molt positiva i esperen poder celebrar molts anys més. Terrassa participa per primera vegada com a subseu de la Mostra de Cinema Espiritual de Catalunya, organitzada per la Direcció General d'Afers Religiosos de la Generalitat, amb dues sessions gratuïtes en format Cinefòrum. La tretzena mostra de cinema espiritual de Catalunya ha programat per enguany 20 pel·lícules que es projecten a 8 municipis, dels que destaquen a la comarca els de Terrassa i Cerdanyola i més en concret a la Universitat Autònoma de Barcelona. En aquest sentit, aquest dimarts a la nit, el Cinema Catalunya ha projectat la pel·lícula Aprenent a Conduir, amb el posterior col·loqui amb Paul Aco, membre de la comunitat SIC de Catalunya. Les pel·lícules tracten religions com el cristianisme, l'hinduisme o l'islamisme, entre d'altres. Han estat seleccionades amb un doble objectiu, fer visible la gran diversitat religiosa del país i afavorir el diàleg interreligiós i la cohesió social. A mi anar la velocitat del trànsit. És molt Obrim els esports parlant d'hoquei okay sobre patins en categoria femenina. La divisió d'honor a l'hoquei lliga a l'esfèric continua sense saber el que és guanyar a casa. Aquesta darrera jornada empatava a un gol davant les Rozas de Madrid. El club esfèric no acaba de trobar el camí de la victòria. Amb el d'aquest cap de setmana, l'empat a un contra les Rozas ja fa quatre partits que no guanya. I això que en el maig disputat a dissabte a la Maurina va fer mèrits per trencar la mala ratxa. El poc encert davant de porteria, sobretot a la primera part, va penalitzar les terrasenques. Primer és Erika Girardello qui envia un xut que surt per sobre el travesser. Tot seguit, Silvia Ferrer topa amb la portera xilena de les Rozas i de la Gomeléndez. Tampoc encerten Portes i Tamiozzo en un teva meva al final de la primera meitat. A la represa, la jugadora xilena de les Fèriques es fa molt bé de la defensa, però altre cop no pot superar la seva compatriota, una hidalgo molt inspirada. Qui per tot nou acaba pagant, diuen, i efectivament va ser les Rozas qui es va avançar gràcies a Pamela Lapola amb un xut creuat que supera de la penya. La rèplica de l'esfèric no es va fer esperar massa. Ferrer centra una pilota que remata ara sí, per fi, Tamiozzo al fons de la porteria. Sí, les oportunitats que hem tingut a la, la primera part doncs, han sigut bones, hem tingut algunes de molt clares, que si haguéssim anat amb un 1-0 o un 2-0 inclús a la primera part, haguéssim pogut jugar una mica més tranquils la segona, ens hem obert alguna mica, alguns errors dos que són normals i elles l'han aprofitat i nosaltres hem hagut de patir fins al final. El marcador ja no es va moure i l'esfèric suma un punt per quedar-se nové a la classificació. Trencar la mala ratxa dissabte que bé sembla a priori complicat. Rep el líder, home en lleu, que ho ha guanyat tot. En bàsquet a la Copa Catalunya femenina, la Jet Q Sport va aconseguir una important victòria a la pista del CB Igualada, on encara ningú havia guanyat. Les de Rafa Gutiérrez es van imposar de manera clara 43 a 58 amb una actuació destacada d'Helena Silva amb 11 punts i Diau, que amb 14 punts va ser la màxima notadora del partit. La victòria situa la Jet en quarta posició. L'altre equip terrassenc de la categoria, el Club Natació Terrassa, va perdre la pista del Platges Mataró per 61 a 43 i és sisè a la classificació. El pavelló de Can Jofresa de Terrassa acollia dissabte el Campionat d'Espanya de Jaguar a Gits, una disciplina marcial enfocada a la defensa personal. Ha estat la primera vegada que aquest campionat es disputava a Catalunya. Va tenir lloc durant 12 hores i va comptar amb la participació de diversos competidors d'arreu de l'estat, internacionals i fins a 30 terrassencs. Una de les característiques del Jaguaragitsu és la inclusió de l'esport adaptat, de manera que els equips són formats per integrants amb i sense minusvalidesa i els seus resultats computen en la categoria absoluta. I una data a tenir molt en compte en el calendari del mes de desembre. El dia 18, 18 de desembre, hi haurà una nova edició de la Marató de TV3, aquest any dedicada a l'ictus i a les lesions medulars i cerebrals traumàtiques. Aquests dies previs ja es comencen a fer activitats al seu voltant. Per exemple, diumenge, la Unió Elètica Terrassa va organitzar una competició oberta a socis i familiars amb un cost de 3 euros. Hi va haver diverses modalitats, curses, salts de llargada i llançaments de pes i perxa. També es van muntar tallers i es va llegir un manifest amb la participació de l'alcalde Jordi Ballart. Tots els beneficis han anat destinats a la marató de TV3. Parlem de literatura. La llibreria La Temerària del carrer de la Unió de Terrassa ha presentat aquest dimarts a la tarda el llibre Argelagues, de la periodista Gemma Ruiz, que explica la vida de tres dones de diverses generacions al llarg del segle XX. Gemma Ruiz és un dels rostres més populars dels informatius culturals de TV3. Ara ha debutat com a novel·lista amb una obra que espera captivar els lectors. Argelagues, d'editorial Proa, explica la vida de tres dones de diverses generacions, la Remei, la Rosa i la Nina, al llarg del segle passat, entre el Vallès rural i el Vallès urbà. La presentació ha anat a càrrec del director de teatre i dramaturg Sergi Balbel, amb la presència de la mateixa autora. L'actriu Rosa Cadafalc ha llegit alguns fragments del llibre que en les últimes setmanes està sent dels més venuts a Catalunya. Jo em vaig esborronar de veure que allò era un monstre. Primer volia fer una petita introducció. Tot el que Mira, aquest migdia jo era... Una relectura per veure què podia dir jo... Ja es pot visitar la tradicional mostra de pessebres al Sant Esperit de Terrassa. Es poden veure un total de 21 muntatges i destaca el pessebre oficial, obra de Martí Cortada amb els diorames complementaris. El preu de l'entrada és d'un euro. El soterrani de l'atri de la catedral del Sant Esperit torna a acollir un any més l'exposició de l'agrupació de pessebristes de Terrassa. En aquesta edició, les 74 enes poden veure 21 muntatges i destaca el pessebre oficial, obra de Martí Cortada, amb els diorames complementaris. Com sempre, destaca la minuciositat amb què han estat elaborades les diferents escenes del naixement de Jesús, així com d'altres moments recollits a la Bíblia. A banda dels materials tradicionals, com la molsa, els troncs i el suro, en aquests pessebres hi tenen importància les figures de fang de personatges de la vida rural. La mostra ja està oberta al públic i es pot visitar durant les properes setmanes. El preu de l'entrada és d'un euro i els diners es destinaran a cobrir les despeses de l'exposició. Paral·lelament, s'han donat a conèixer les bases del que serà el 85è concurs de pessebres de Terrassa, en el que es pot participar fins al 22 de desembre. S'han establert quatre categories, familiars, infantils, entitats i especials. Un jurat visitarà les creacions el 26 de desembre i donarà a conèixer els guanyadors el 5 de febrer. Aquest diumenge la música i la solidaritat s'han unit en un recital de la pianista gerenca Ingrid Cusidor. L'Auditori Municipal ha estat la seu d'un concert solidari en què els diners recaptats van dirigits a l'entitat Oncolliga. Cusidor és una pianista que ha ofert recitals i ha tocat amb orquestres de països de tot el món, com els Estats Units, Mèxic, Xina o Rússia, entre altres. A més, té un gran repertori que inclou obres de compositors com el Béniz o Falla. En aquesta ocasió, la Garenca ha fet homenatge, ha ret homenatge en memòria d'Enric Granados en el centenari de la seva mort i ha tocat peces de Beethoven i Mendelssohn. Amb aquest recital solidari es podrà donar suport econòmic a les persones que pateixen càncer i també als seus familiars. I hem d'acabar parlant-vos d'aquesta casa de Canal Terrassa. És la televisió catalana amb més incidència a les xarxes socials. Així ho assegura un estudi realitzat entre el novembre de 2015 i el febrer del 2016 per la Universitat Pompeu Fabra. L'estudi, de fet, situa Canal Terrassa al capdamunt del rànquing de les televisions de Catalunya que més han avançat cap al model de televisió social, el nou paradigma televisiu que s'està desenvolupant arreu del món i que es caracteritza per combinar les emissions televisives convencionals amb les noves tecnologies. Aquest treball, signat pel professor Pablo Gómez Domínguez, incorpora un rànquing que mesura el grau en què les televisions catalanes estan assimilant el nou model televisiu. El punt fort de Canal Terrassa en el procés d'integració en el nou paradigma televisiu és la presència en xarxes socials. L'estudi indica que les xarxes més utilitzades per les televisions catalanes són Facebook i Twitter, seguides de YouTube, mentre que només una tercera part té presència a Instagram. Canal Terrassa és present a totes quatre xarxes socials i ha esdevingut la televisió catalana amb una major producció de continguts en xarxes socials. Dice que no han entrar. Que no lo entrar hasta que no doncs amb aquesta, sens dubte, una bona, molt bona notícia per a aquesta casa. Tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per acompanyar-nos. Que vagi bé. Bona tarda.